parlo d'un potencial regal de Nadal que jo crec que heu de fer aquest Nadal, perquè és una d'aquelles coses brillants que està a favor del pas del temps, però alhora manté el punt clàssic, en aquest cas, dels llibres. Els llibres viuen en aquest moment estrany entre l'e-book, el llibre digital i el llibre de tota la vida. L'olor que fa el llibre contra el fet de tenir-lo en un dispositiu que pots portar 100 llibres sense que pesi. Bé, aquest dilema que s'han trobat molts autors. En aquest cas, la Rosa Sala, que és filòloga i escriptora de Barcelona, es va trobar aquest dilema. Ell havia publicat els seus e-books, amb alguns llibres dels que havia fet, però li costava molt més de promocionar. I descarregat-el i deia, però és que no és tangible, jo no puc tocar l'e-book, m'agrada tocar-ho. Com sé que no se m'esborrarà? Aquesta por de tot el digital. A mi m'agraden molt els llibres de paper, de tocar les pàgines. Doncs, a partir d'una necessitat seva pels seus llibres, ha creat una necessitat per tots els autors que tenen llibres en digital, que es diu C-Book. Sí, de veure-hi, i book, de llibre. És un joc de paraules que ve a marcar un punt just al mig entre els e-books, en preu i en disponibilitat, i els llibres de tota la vida. Voleu que us ensenyi què ha fet? Què ha fet? Ha creat això que us porto, que ve a ser els llibres de tota la vida, però en versió e-book. És a dir, unes targetes que podem comprar a qualsevol establiment on venguin llibres, que el que ens fan és donar-nos permís per descarregar tantes vegades com necessitem una sola persona el llibre que estem comprant. És a dir, és aquest punt mig. Jo això t'ho puc regalar, és una cosa física que apreciaràs més que el típic vale que he imprès, que es nota que no he tingut temps d'anar a comprar el regal i el mateix dia t'ho imprimeixo per portar-te alguna cosa, això t'ho puc regalar. Tenim un espai perquè l'autor ens el signi, és a dir, els autors que només publiquen en digital el dia de Sant Jordi poden firmar i no s'estan mirant com tothom firma i ells no poden signar un iPad, doncs en aquest cas poden signar-ho. Poden fer edicions limitades, edicions de col·leccionista, només uns quants e-books per un llibre en particular, etc. Tot això fa que creï un invent que tots els autors el volen tenir. Jo us n'he triat un per cada un. Us porto un regal, un e-book per cada un. És tan detallista. Sí. Sempre pensant en vosaltres. La Marta li ha escollit un llibre que es diu Moments estel·lars de Joan Bosch perquè és l'estrella d'aquest espai. Molt bé. Moments estel·lars de Joan Bosch. Perdona, però i on està el... No, obrim-ho, mira. Aquí no pots tocar les pàgines, eh? Clar, aquí no pots passar les pàgines, però sí que tens una referència en paper del llibre. Ara t'ensenyarà com funciona, abans et dono el teu, el Victus, d'Albert Sánchez Pinyol, és per tu, en aquest cas. Ah, mira. Diguéssim que aquí el que tens en un e-book és la portada, és a dir, que tu tens una cosa física, fins i tot per guardar-los. A mi sempre m'agrada tenir una cosa física, fins i tot de les fotografies del viatge, alguna cosa que pugui saber que allà està. I llavors... Ara mateix s'acaba de llançar, això de fet encara no s'ha estrenat, serà aquesta setmana que ve, està a 100 establiments de l'estat espanyol, comencen amb 30 llibres, perquè clar, què ha de fer aquesta gent per poder dur a terme aquest negoci? Pactar amb les editorials. És a dir, publiqueu un llibre, jo us proposo que també tingui la versió e-book. El e-book és això que veiem, és aquesta espècie de targetó, i quan l'obres hi ha dos codis, o el QR, si tens un lector, que el pots fer, o l'alfanumèric, tens un número. I això és molt fàcil, perquè tu vas a la botiga, veus un e-book, el compres, te'l regalo tu, i quan ja el tens, què fas? Entres a la seva pàgina web de e-book i allà poses el codi, poses el mail i me'l descarrego. I t'envien un enllaç per descarregar-te'l. És interessant que una vegada poses el teu e-mail, aquell llibre passa a ser exclusivament teu. Si algun dia se t'esborra de l'iPad, el podràs tornar a descarregar infinites vegades, però només tu. Al moment en què el descarreguem, s'ajunta un e-book amb una persona. Ja serà intransferible, però sempre el podrem anar descarregant. M'agrada molt el sistema que vingui amb un codi i amb un codi QR i amb un número. Això permet que la meva mare és molt tecnològica, fa servir el QR i ja ho té. El meu pare no sap què és un QR, doncs en cas posaria a la plana web el número i el rebria igual. I molt interessant, serveix per qualsevol catxarro que tinguem, qualsevol dispositiu. Que tinc un Amazon, el puc descarregar. Que demà prefereixo l'iPad, el puc fer servir per l'iPad. Que demà tinc un Android, doncs qualsevol cosa que anem tenint en el futur, com que el podem descarregar tantes vegades com vulguem, podem anar-lo posant als dispositius que anem tenint d'ara fins que vagin sortint. El teu, per cert, és Victus, que he pensat un clàssic, que si no has llegit el mereix... L'he llegit, però està bé. Digital. I jo m'he quedat amb el Capítol del Julián perquè m'ha agradat la portada. Ja veieu quin és el meu nivell de seleccionar llibres, doncs m'ha agradat la portada i he dit, em llegiré aquest. Hi ha una cosa molt interessant, també, dels e-books, que és que tenen extras. Saps com els DVDs? Sí. Que quan t'agrada molt vols més? Doncs el llibre també ho pots tenir. És a dir, tenen alguns extras associats, tipus algun capítol que finalment no es va publicar, alguna entrevista amb l'autor, és a dir, que també hi ha un capítol d'extras que pots mirar si regales un e-book d'aquests. I a més això, posat a l'estanteria, per entendre'ns, doncs clar, pots
en pots tenir molts, perquè els llibres un dels problemes que tenen és que quan n'acumules molts ja no saps on posar-los. En canvi, aquests sí que els pots posar tots seguits així i pots utilitzar tantes estanteries com vulguis, perquè, mireu, és molt finet. Vols que t'expliqui un detall amb el preu? Quan val això? És més car, més econòmic? Val exactament igual que el llibre digital. És a dir, si un llibre digital, que és molt més econòmic que el llibre en paper, sempre, si un llibre digital val 3,99, 4 euros, aquest sistema et valdrà 4 euros, exactament. On està el negoci? Ells pacten amb les editorials la distribució dels seus llibres, però no cobren a l'usuari. És un model de negoci que no penalitza a l'usuari, sinó que paga el mateix que pagaria comprant-lo electrònicament, però té tot aquest sistema que, m'ho has de reconèixer, és molt més bonic, que et regali això, que no que et porti un bala imprès d'internet, té un llibre, no. Molt bé, Pau, molt bé una setmana més. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Marta. Aquest aplaudiment...